Problemes tipus d'escales. Primer hem d'entendre que una escala és una proporció que ens indica quantes vegades més gran o més petit és una representació respecte a la realitat. Si l'escala fos 1 a 10, voldria dir que cada unitat del dibuix és 10 vegades més petit que la realitat. Per això una escala no té unitats. Un centímetre equival a 10 centímetres, un metre a 10 metres i un quilòmetre a 10 quilòmetres. Fins i tot la podem representar amb una funció lineal on l'escala determinaria l'eix Y. Anem a imaginar un problema. Què passa si mesurem la distància en el mapa i volem calcular la distància real entre dos punts? El mapa de carreteres que duc al cotxe està fet a escala 1 a 1.200.000 i veig que entre el meu poble i València hi ha una distància de 35 centímetres. Quina és la distància real entre el meu poble i València? Analitzo les dades. Escala 1 a 1.200.000. Distància al mapa 35 centímetres. Com el mapa és més petit que la realitat, multiplico la distància per l'escala. 35 per 1.200.000 dona 42 milions. El poble està a 42 milions centímetres de València o 420 quilòmetres.